Commemorem el centenari d'Antoni Maria Badia i Margarit, els 100 anys del doctor Badia, com li hem dit sempre als seus deixebles. Antoni Maria Badia i Margarit va ser una persona excepcional, d'aquelles persones que n'hi ha poques al llarg de la història. Ha estat una figura clau a la lingüística catalana de la segona meitat del segle XX, amb una feina ingent tant per quantitat com per qualitat i projecció. Com a professor, va ser un gran innovador, perquè a part d'explicar les matèries clàssiques i tradicionals, va introduir a les aules noves metodologies i corrents que venien de l'exterior, com la lingüística general o la gramàtica estructural. Va dirigir moltes desenes de tesis doctorals. Com a investigador, a part de dedicar-se a la seva primera vocació en lingüística diacrònica, va conrear també el camp de l'onomàstica. Recordem que el seu últim projecte de gran envergadura, ja jubilat, va ser la coordinació de la part catalana del gran projecte europeu sobre la patronímica romànica, i fins i tot la sociolingüística. Va ser la primera persona, el primer autor, d'una enquesta sobre els usos lingüístics a Barcelona, que va publicar a la Llengua dels Barcelonins. Va servir la universitat acceptant, encara que no li venia de gust, el càrrec de rector. Per responsabilitat, va ser el primer rector democràtic de la Universitat de Barcelona. A part de tot això, Badia era una persona de fortes conviccions, religiós, progressista i amb un gran sentit de la lleialtat cap al país, la llengua i la cultura catalanes. Membre de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 1968, va ocupar durant 8 anys la presidència de la secció filològica, on va deixar la seva empremta innovadora que encara avui conservem. És un plaer per mi parlar del meu mestre i amic Antoni Maria Badia Margarit a l'ocasió del centenari del seu naixement. El vaig conèixer com a professor l'any 1953 i em va captivar per la claretat de la seva exposició, la passió que hi posava a les classes, les trobaven curtes, en veritat. I també voldria remarcar la seva dimensió d'investigador, car es va ocupar de la llengua en la dimensió històrica i també en la dimensió descriptiva, autor de dues gramàtiques que són exemplaríssimes. També un aspecte a destacar d'una manera especial és el seu amor al país, el seu amor a la llengua i el desig de fer internacional el coneixement del català. De manera que va contribuir a la fundació de la Societat, una societat internacional de catalanistes, formada per milers de socis de tots els països d'Europa i d'Amèrica. I això crec que és un aspecte molt positiu de la seva activitat. No hem d'oblidar mai el doctor Badia per la seva activitat a favor de la llengua i de la cultura catalanes. Em plau molt dir uns mots a motiu del centenari d'Antoni Maria Badia i Margarit. No he de recordar la seva llarga i fecunda dedicació a l'estudi de la llengua i també a la defensa de la llengua, perquè són fets coneguts per tota la intel·lectualitat catalana. Les seves conviccions cíviques feren que col·laborés en moltes institucions i en moltes iniciatives de caràcter cívic, de caràcter reivindicatiu i a part de les de caràcter científic. Jo en tinc un record inesborrable. La nostra relació va durar al voltant de 50 anys. Des que vaig començar a tenir-lo de professor, quan vaig ser alumne primer de l'assignatura de gramàtica històrica espanyola. Els seus alumnes
el teníem en gran consideració, tant pels seus coneixements com pel seu comportament a classe, la seva seriositat, etc. Jo parlaré del doctor Badia com a professor i com a mestre. La meva promoció va tenir el doctor Badia com a professor de Filologia Romànica a la Universitat de Barcelona, just quan ell arribava d'una estada als Estats Units, a la Universitat de Georgetown. Ell venia amb molta energia, amb molta vitalitat, i això era molt d'agrair en una època en què hi havia a la universitat molta agitació política, moltes vagues, moltes càrregues policials i molts aldarulls. Ell ens explicava les matèries de filologia romànica, gramàtica històrica aplicada a l'espanyol i lingüística general també aplicada a l'espanyol. El doctor Badia era un dels millors professors que vam tenir durant la carrera. Era clar en les explicacions, explicava sempre dret, de manera que amb la mirada controlava tots els alumnes per veure si ho entenia. Però potser una cosa a destacar era que nosaltres, que veníem d'un batxillerat amb molt poques referències al català i que, a més, doncs, no havíem tingut accés ni a la literatura ni a la llengua catalana, ell mirava d'introduir algunes referències al català entre les explicacions de l'espanyol. Això a nosaltres ens eixamplava el cor i sabíem que la nostra llengua era alguna cosa més que alguna cosa que es parlava estrictament a casa. En tant que deixeble del doctor Badia, vull remarcar-ne quatre punts principals al meu entendre. En primer lloc, el seu perfeccionisme. Ell cercava sempre la perfecció i això el duia a sentir-se insatisfet dels seus treballs excel·lents que feia de recerca. En segon lloc, la preocupació per la unitat de la llengua. Badia estimava molt la variació dialectal geogràfica, però al mateix temps tenia temences justificades que hi hagués particularismes excessius que podien dur en perill a secessions d'algun territori. En tercer lloc, la ponderació pel que fa a la normativa. Badia era valent, no tenia por a les innovacions, però volia un respecte estricte a la genuïnitat de la llengua. Sabia que en el sistema del català hi ha els recursos suficients per anar creant, per exemple, els neologismes en la seva majoria. I, finalment, el servei al país. Badia no deslligar mai la seva activitat científica amb l'amor a la pàtria seva, la nació catalana. Això va comportar que ell acceptés molts compromisos que li impedien un treball regular com a científic, però partia sempre del principi fonamental que la ciència ha d'estar al servei de la societat, al servei de la nació pròpia.